I queda només un mes i dos dies perquè alguns canals de televisió, de la televisió digital terrestre, es deixin de veure aquí a les Balears en la freqüència que actualment tenen assignada. Serà dia 11 de febrer. Per continuar gaudint de tota l'oferta, de l'oferta completa, la delegació de govern recorda que és imprescindible que les comunitats de veïnats hagin adaptat abans les seves antenes col·lectives. Per això insten els administradors i els presidents de finques a contactar el més aviat possible les empreses instal·ladores per poder realitzar aquest canvi. El cost de l'operació és subvencionat pel govern, amb ajudes que van dels 104 als 677 euros segons la instal·lació que s'hagi de fer. El 11 de febrero van a cesar las emisiones simultáneas, se van a apagar las frecuencias antiguas, solo van a quedar las frecuencias definitivas. Hasta esta fecha se puede realizar la adaptación de instalación comunitaria del edificio sin tener ninguna pérdida, ni siquiera transitoria, de canales de televisión. Aquellos edificios que no lo hayan hecho percibirán una pérdida de canales de la oferta de televisiva que tenían hasta el momento, pero una vez realitzen l'adaptació, volveran a recuperar-los. L'objectiu del segon dividend digital és alliberar la banda de 700 MHz de l'espectre radioelèctric utilitzada majoritàriament per canals de la TDT. D'aquesta manera es deixarà espai per poder-hi desplegar les futures xarxes de telecomunicacions 5G. Per això és necessari l'adaptació de les instal·lacions. Els canals que es veuran afectats el pròxim 11 de febrer, en cas que no s'hagi dut a terme l'adaptació, seran els compresos en aquestes dues franges a Mallorca i els que es troben en aquestes tres a Eivissa i les Pitiuses, mentre que Menorca no es veurà afectada. En total, prop de 25.000 finques, de les quals avui dia no s'han adaptat ni una quarta part. Estan menys bé del que haurien d'estar. Falta un 75% de finques que no estan adaptades. Aquest és el problema que tenen les finques. Els tècnics instal·ladors fan feina de valent, però esperen que la feina encara augmenti molt més durant les pròximes setmanes. Des de setembre, que és quan ens han començat a llamar, a acceptar pressupostos, etc., hem sigut bastant liats. És a dir, seguim liats i hem sigut liats des del principi. A part de l'adaptació de les instal·lacions de la finca, el pròxim 11 de febrer serà necessari resintonitzar els televisors per així poder continuar gaudint de tots els canals de la TDT.